Bones tardes. Primer de tot, volia saludar a totes les persones que heu vingut fins a Can Planes. Can Planes com a espais d'art i cultura, inclús avui i en especial en temps de pandèmia. Veure tanta gent una presentació de llibre sempre fa goig i crec que és igual important saludar que agrair. I agrair especialment a les persones que avui cap vespre ens acompanyen, però sobretot a la seva autora per compartir aquests coneixements sobre el seu camp d'estudi. I aprofit també per agrair a Leonard Muntaner per apostar sempre per la nostra llengua i la difusió del coneixement. Avui ens acompanyen en aquesta presentació l'autora i editora, en aquest cas Caterina Canyelles Gamundi i Maria Muntaner respectivament, i Francisca Mas Busquets, que és abogada, i Carlos Izquierdo Tellez, que és magistrat. He de reconèixer que he començat a llegir el llibre, però encara me queda bona part per acabar-lo. No obstant això, entre les primeres pàgines se'm venia al cap un seguit de reflexions, que per això duc aquest guió, perquè els volia fer bé o intentar fer el millor que puc. Per això, i també vull començar compartint aquestes reflexions que les primeres pàgines del llibre ja me varen venir en el cap. La separació de poders en un estat democràtic no només és necessària, sinó una condició sine qua non de la conformació i la relació democràtica entre el govern, el Parlament, o en el nostre cas el Congrés, i l'àmbit jurídic. En tota aquesta relació, si bé no és igual i del mateix àmbit, sí que en els efectes sí que ho són. Com deia, cal aquesta separació de poders per mantenir un clima democràtic, encara que és altament probable que la separació de facto no hi és. I això implica que algunes accions preses de decisions estiguin estretament relacionades unes amb les altres i si no estan ni directament ni indirectament relacionades sí que estan a manco sospesades. Dit això, després ho acabaré de tancar amb un dels grans problemes de les nostres societats occidentals, mal anomenades avançades, és el masclisme, és la violència de gènere, és la desigualtat i, millor dit, les desigualtats. No poden dir que som una societat avançada quan un 50% de la societat no pot ser tratada com l'altre 50%, i que no pot tenir els mateixos salaris com la resta, i que quan van al carrer algunes se senten perseguides, o ho són. O com no, és víctima i encara més es victimitza. Perquè quan una dona, quan és víctima de qualsevol desigualtat, aquesta és tractada com allò feble, que necessita ajuda del fort, del poderós, la protegida. I clar que cal que estigui protegida, i no obstant això, cal protegir-la abans de ser agredida i abusada o maltractada. En aquest punt volia arribar. Si bé és cert que dins del poder polític, principalment protagonitzats dins l'executiu i el legislatiu, hi ha un cert acord en que calen mesures i plantejaments per reduir les dosis de masclisme que hi ha en l'estructura social, sobretot des dels inicis de l'empoderament de la dona i dels corrents feministes propers a l'institucionalisme i al feminisme moderat. No obstant això, seria un error no evidenciar corrents dins del legislatiu actual que fomenten, potencien i generen discursos que van en contra de les tesis feministes, fins al punt de criminalitzar-les i ridiculitzar-les. Posant en valor la figura del mascle protector, paternalista i condescendent. Sortosament, no són les tesis més representatives dins l'hemicicle, malgrat que en els darrers anys sembla haver-hi un auge favorable de tot el que he dit, seguint un anacronisme més propi del feixisme i de la repressió. Si bé els corrents feministes han tingut una acceptació per part del legislatiu i l'executiu, en menor o major mesura, en el cas del tercer poder, el judicial, no hem vist una translació tan ferma i acceptada. Soc perfectament conscient que el masclisme és un problema estructural i de les accions envers el que implica necessàriament una anàlisi més profund per entendre'l, detectar-lo i combatre'l. És així llavors que amb aquest llibre, Canyelles Gamundi, treballa a través de l'etnografia, l'estudi de camp i, com no d'altra manera, la representació o la celebració del masclisme és present dins la cultura jurídica. Gràcies a l'antropologia, l'autora ens acosta una realitat que fomenta el coneixement aportant eines per la seva detecció. Veig en aquesta sala algunes persones relacionades en el món jurídic i estic ben convençut que seran capaces d'acceptar tot allò que s'exposa en aquest llibre. Això només són unes 20 pàgines de llibre, per tant dona per molt per reflexionar. Moltes gràcies i benvinguts a Can Planes, Espai d'Art i Cultura. Donaré la paraula a Anna Maria, que és editora, com he dit, de Leonard Muntaner, i finalment l'acte serà conclòs per Vala Llorenç Gelabert.
Bé, bon cap vespre. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i moltíssimes gràcies, Toni, per encetar l'acte i sobretot a l'Ajuntament de la Pobla per organitzar aquest acte, per convidar-nos i, com ja ha dit en Toni, per organitzar-lo en les circumstàncies en què ens veiem obligats a fer les coses darrerament. Té molt d'èxit i té molt de sentit fer-ho també des dels ajuntaments, donar suport no només en aquest llibre, sinó a la cultura en general, i jo sé cert que aquí a la Pobla això se fa i se continuarà fent. Per tant, gràcies per això. Bé, avui presentam un llibre que jo d'ençà el primer dia que el vaig llegir, fins i tot potser abans ja vaig tenir alguna intuïció quan vaig conèixer la Cati, vaig saber que era un llibre important, un llibre que havien de fer costàs el que costàs, i ha costat, perquè ens va enganxar el Covid amb el llibre pràcticament a punt de retocs finals, i el vam anar posposant fins que vam veure que l'havien de publicar o el virus no es passaria per damunt. I així va ser com el publicàrem ara fa un mes només. És que pareix que ha passat molt més temps amb totes les coses que ens van passant darrere aquell llibre. Bé, per què n'havien de fer costàs el que costàs? Sobretot perquè jo crec que és un llibre que en aquests moments l'havíem de menester. El necessitàvem, i a més també per un altre motiu, i és que jo crec que aquest és un llibre que quedarà, no és una flor d'un dia aquest llibre, no és un llibre que tingui ara un boom de 3 mesos i després no en torneu a sentir a parlar. Aquest serà un llibre que jo estic convençuda que quedarà com un llibre de fons, serà una obra de fons consultada i necessària per tots aquells que se vulguin aproximar en aquest tema del masclisme, de la violència masclista i de l'àmbit jurídic. Per tant, eren 2 bons motius per voler-lo publicar, crec jo. I a més crec que és un llibre que el feminisme necessita. El feminisme necessita llibres com aquest, perquè està bé manifestar-nos, són molt reivindicatives, escampar tot allò que vulguem escampar per les xarxes socials, que ara ens permeten fer molt de renou, també permeten altres coses que ja no són tan positives, pintura, però sí que és una manera d'escampar el discurs, no? Però a banda d'això jo crec que el feminisme com a tal necessita unes bases teòriques sòlides i les necessita actuals també, perquè com tot moviment ha anat evolucionant al llarg dels anys i jo crec que és molt important tenir una radiografia clara d'allò que està passant ara i aquí. I la Cati ha fet això amb una parcel·la que és l'àmbit judicial, que en falten moltes altres, segur que sí, però és un fil per on començar. I crec que és important també tenir en compte això, tenir en compte que hem de tenir estudis rigorosos que ens aportin dades, que ens aportin reflexió, que posin damunt la taula el debat i que, al cap i a la fi, tot plegat són eines que ens han de ser útils per fer front al masclisme i també per ser constructius, és a dir, per pensar en el futur que volem construir, que això també és important del llibre. Jo crec que pel feminisme cadascú ha de fer una mica allò que pot des del seu àmbit. De fet, si cadascú ho fes, probablement ara no seríem aquí. Nosaltres, els que som aquí davant, crec que ho hem fet, cadascú des del seu àmbit. La Cati, com a antropòloga, ha dedicat anys de la seva vida en aquest llibre, a la investigació prèvia, perquè un llibre no és només allò que veiem com a resultat final, sinó tota la feina prèvia que ha fet, de treball de camp, d'investigació, i la feina prèvia fins i tot que havia fet a la tesi, perquè això té com a origen una tesi doctoral, que després ella va voler polir pensant que seria un llibre, és a dir, pensant que s'havia d'adreçar no a un tribunal que li havia d'avaluar una tasca acadèmica en els lectors, i això és molt important,
perquè vol dir que ella tenia clar que havia de fer assequible aquest tema a tots els que ens hi volguéssim apropar. La Cati, per tant, ha fet això com a antropòloga. Antoni, per exemple, com a regidor de Cultura, ha organitzat actes com aquest d'avui. La Francisca Mas, com a advocada, que du anys en la lluita també, i que en el cas concret d'avui hem de dir que ha ajudat molt a la Cati, i a nosaltres també sempre, perquè sempre que li demanem que ens acompanyi se posa davant. En Carlos Izquierdo, magistrat de l'Audiència, que a més d'obrir portes a la Cati durant la investigació, tot d'una que li proposàrem, va acceptar de fer el pròleg d'aquest llibre. O, per exemple, també a Sílvia Dona, que va voler col·laborar en l'edició d'aquest llibre. Per tant, la idea és que tots i totes sumam, i nosaltres com a editorial també d'alguna manera teníem l'obligació de aportar el nostre granet d'arena, i la millor manera que teníem de fer-ho era publicant un llibre que, com he dit, trobàvem que era necessari. I això de que és necessari ho diré i insistiré a totes les presentacions que facem d'aquí cap endavant, perquè és que penso que és així. Per tant, donar les gràcies a Carles, a Francisca, sobretot a la Cati, que ha fet una feinada són molts anys, els quals qualsevol llibre encara hi hagi afegit un esforç, perquè penses que ja havia acabat allò i després comença una altra cosa. I res, jo crec que sí que us hem de dir que la Cati en aquest llibre planteja una realitat que no serà còmoda, però que està bé, que la coneguem, i que és important que la coneguem si realment pretenem com a societat avançar d'una vegada per totes. I dit això, res més, vos deixo amb ells tres que vos explicaran el perquè d'aquest llibre, la importància d'aquest llibre i allò que hi trobareu quan el llegiu. Gràcies. Buenas tardes. ¿Se sent bé? Sí, estupendo. Buenas tardes. Jo, si em permeten, m'expressaré en castellà, que és la meva llengua materna, i me resulta més fàcil, no? Si després en el col·loqui voleu fer qualque pregunta i tal, jo també contestaré en català, però ara, per l'exposició, si em permeteu, ho faré en castellà. Y comenzaré agradeciendo a la doctora Canellas, a Cati, por su amable invitación a participar esta tarde aquí en su casa y en la presentación del libro Masclismo y Cultura Jurídica, que tras mucho esfuerzo y dedicación, como ya se ha dicho, pues por fin ve la luz. Yo poco o casi nada puedo decir, aparte naturalmente de recomendar la lectura del libro, por supuesto. Y es que si quieren, y presumo que así es porque están aquí sentados esta tarde, pues si quieren conocer en serio y en profundidad la compleja realidad que aborda este libro. Yo me limitaré a comentar solamente dos aspectos, digamos, de los que he sido testigo directo. Yo conocí a la doctora Canellas, a Cati, en el verano del 2014. Ella ya había comenzado su trabajo y cuando la conocí me explicó qué era lo que le interesaba realmente y cuál era el objeto de su investigación. A mí me expuso pues, que necesitaba, a partir de escenarios y casos reales, necesitaba conocer de qué modo, cómo actúan, cómo deciden las personas que intervienen en nuestro sistema de justicia penal
cuando tienen que enfrentarse a un tema de violencia machista, de violencia de género. La mujer que aparece desde el primer momento como posible víctima de un delito de violencia, cómo se desarrolla su contacto con los distintos profesionales, abogados, fiscales, jueces, trabajadores sociales, abogados, psicólogos. ¿Qué impacto produce esto sobre ella? Este sistema de justicia penal, ¿qué impacto tiene? ¿Qué impacto tienen esos interrogatorios, esa forma de practicarlos? ¿Cómo afecta todo eso a su capacidad como víctima para gestionar el conflicto al que se tiene que enfrentar? Y naturalmente aquella idea pues, me pareció, desde luego, extraordinariamente interesante, y a partir de aquí y a partir de la observación directa en las propias sedes judiciales, con entrevistas, conversaciones, a veces conversaciones informales, etcétera, debates y con otros operadores jurídicos, con abogados, con fiscales, etcétera, pues ir viendo cómo era esa situación y ya desde el principio poner de relieve pues, los déficits de comprensión que tenemos los operadores jurídicos frente a ciertos modos de actuar que presentan muchas veces las víctimas. Por eso, a partir de aquí, de las dos cuestiones quiero simplemente comentar. La primera tiene que ver con la tarea, con la forma como se hizo el trabajo. Como ya se ha dicho, eso era la base para la tesis doctoral, precisamente con el mismo título, Mezclismo y cultura jurídica. Y en esa metodología, en esa forma de abordar la cuestión, interesaba sobre todo, y lo hizo así muy bien, trazar un itinerario dinámico de cuál era la posición de la víctima desde el primer momento que entraba en contacto con el sistema de justicia penal. Y qué aspectos influyen negativamente hacia la víctima en ese primer contacto o desde ese primer contacto con el sistema de justicia penal. Y naturalmente aquí tiene un peso específico y el libro dedica una parte importante a ello, los estereotipos de género. Todos los sesgos cognitivos, todas las preconcepciones discriminatorias, muchas veces ellas sin darnos cuenta, los propios operadores jurídicos, de que están presentes en nuestra forma de actuar y en nuestra forma de ver la realidad. ¿Cómo esos estereotipos de género, esos sesgos, estas preconcepciones de cómo debe comportarse la víctima, perjudican, qué impacto tienen sobre la propia víctima? Porque generan indudablemente frustración y sentimiento de incomprensión, porque los profesionales a los que acuden acaban tal vez creando un espacio, digamos, en cierto modo o bastante inhóspito para quien tiene que acudir en busca de tutela efectiva y de protección. Esta situación es bastante general y obliga a la autocrítica, evidentemente. A veces, por ejemplo, no se comprende bien por qué la víctima de violencia de género adopta una actitud pues de renuncia a continuar con su acción penal, por qué se retracta, por qué es incoherente en su relato, etcétera, etcétera, etcétera. Y todo eso aparece recogido en un libro y, naturalmente, muy bien explicado. El problema de los estereotipos es que, como creencias generalizadas que tenemos sobre las personas por el hecho de pertenecer a un grupo, en el caso que se tienen sobre las mujeres, que los tienen hombres y mujeres, y que son en principio descriptivos y que somos conscientes de ellos, acaban teniendo una función prescriptiva y no comprendemos por qué la mujer víctima que no se comporta del modo que, según el estereotipo, pensamos que se debe comportar, resulta
menos creíble, resulta poco coherente, etcétera, etcétera. ¿Y qué consecuencias tiene eso para ella en el proceso penal? Y sobre todo en la actuación concreta con los profesionales. Esto genera muchas veces pasividad, indecisión, bloqueo, indefensión aprendida, etcétera, etcétera. Y un largo etcétera, diría yo, que a su vez requiere inmediatamente la intervención de otros profesionales. Equipos de oficinas de asistencia a víctimas especialmente y asistencia psicológica. Además, eso también tiene una vertiente crítica recogida en el libro, que es pensar precisamente con esa preconcepción que hay que adoptar sí o sí una actitud paternalista, es decir, una actuación sobreprotectora sobre la mujer contra su propia voluntad, que incluso le incapacita para gestionar por sí misma el conflicto frente a su victimario, frente a su agresor. Y esta posición, desde luego, parece ignorar cuál es realmente el trasfondo y la complejidad de la violencia machista. Todo lo que comporta para entender bien esa clase de violencia. Estos vaivenes emocionales que puede sufrir la víctima, sus propias contradicciones frente a su propio agresor, a veces las motivaciones incluso extraprocesales por las cuales decide no continuar con la denuncia, la sobreprotección respecto a la familia o otras cuestiones que desde el momento en que se actúa con un estereotipo de protección ya se están negando de manera inicial. Esto naturalmente genera recelo y desconfianza nuevamente y no hace más que revictimizar a quien acude, a quien es víctima primaria, víctima directa y acude al sistema de justicia penal. El libro, además, revisa de manera crítica lo que llama la dramaturgia judicial, es decir, todo ese aspecto de representación pues, que tienen los juicios que ustedes conocen perfectamente. Y se acerca directamente a cuestiones que a veces pues, levantan muchas opiniones diversas. Denuncias instrumentales, el problema de las o no denuncias falsas, el problema de la sobredimensión en los hechos, las denuncias abusivas, etcétera, etcétera. La mujer bajo la sospecha de mentir, la mujer que denuncia bajo la sospecha de mentir porque no se comporta conforme al estereotipo. Todo eso, como digo, genera un efecto revictimizador sobre la propia víctima y determina que el sistema esté en una posición, dice ella, absolutamente deficiente frente a lo que se piensa que debe ser la normativa, la cuestión de regulación legal, a pesar de las continuas modificaciones legislativas que se hacen especialmente desde la Ley Orgánica 1/2004 de protección, de medidas de protección integral contra la violencia de género. Y posteriormente, Convenio de Estambul, y ahora, desde 2015, el Pacto de Estado contra la Violencia de Género. La segunda cosa que quiero comentar, y con esto acabo, se refiere, como ya se habrán imaginado, pues, al compromiso ético de la autora con la antropología de género, como es obvio, con su activismo feminista, como también es conocido, y especialmente con las propias víctimas. Aquí recoge una cita para mí muy impactante y muy conocida del Premio Nobel de la Paz, el arzobispo Desmond Tutu, cuando dice: si eres neutral en situaciones de injusticia, has elegido el lado del opresor. Y efectivamente, esta cita creo que está muy bien escogida en relación a que
puesto que la violencia de género es un problema de toda la sociedad, no es un problema de las mujeres ni de los hombres, sino de los hombres y de las mujeres. Creo que están, como digo, muy bien escogida para ejemplarizar un poco, o ejemplificar, mejor dicho, un poco cuál es ese sentido de compromiso. Y acabo. Yo personalmente admiro especialmente dos cosas de las que también os puedo dar testimonio. Una ha sido la rigurosidad metodológica en la recogida de datos en los escenarios judiciales en los que yo, gracias a la inmediación, he podido estar presente. Y la segunda es la honestidad intelectual en su tratamiento y en la formulación de sus conclusiones. Unas conclusiones que ahora, a través de la lectura del libro que se presenta, yo les invito a que conozcan. Y nada más. Muchas gracias. Buenas tardes. És veritat que el gust està aquí, amb aquestes persones, que el gust està en un espai que voldríem més amable de suport. Crec que ens podríem ser bons que estem presents, no? I no són aquestes xerrades que estem fent tantes vegades en Zooms i en plataformes online. Tenim molta vida. A més, estic molt contenta de poder estar a la Pobla, ja m'he fet aquí, perquè sé que és un dia molt especial per ella. Ella fa unes conferències per bòlic i es van comentar amb la Pobla, però sé que és molt especial perquè està en un auditori que pràcticament tothom la coneix, o que ella coneix de quasi tothom, i moltes persones són... Bé, així va millor. Que si no s'ha sentit, que sé que és un dia molt especial per a Caterina, per jo i Caterina, ja sé que per l'altre és una Cat i jo la vaig conèixer com a Caterina, fa un parell d'anys, i després la vaig tornar a trobar en unes jornades en els col·legis Boiats, com precisament va fer ja un parell de pinzellades de la seva tesi doctorat, i vaig tenir... No puc parar més. Em sap molt de greu. Aquests accidents tecnològics. Primer que també volia dir una cosa de l'editorial, perquè és molt important que a la nostra comunitat que hi hagi aquestes editorials petites, quan jo anava entenent, no? I ara que Anna Maria fa unes passes per jo molt important qualitativament, que ja començam a tenir a les nostres biblioteques petits racons d'aquesta editorial. No? I crec que el fet de publicar una tesi doctoral, perquè això és el que és aquest llibre, perquè jo ara he llegit la tesi, no he llegit el llibre, la veritat, no sé si l'ha retocat molt o no, però que una editorial tan petita faci una opció per obres de molta qualitat de recerca, això és molt important per tots nosaltres, no? Perquè moltes vegades estem molt separats de la gent que fa estudis amb molt de rigor i ens costen que ens arribin si no estàs dins el món universitari, dins el món acadèmic. Per tant, això ho agraeixo moltíssim d'Anna Maria, i ara ja dir-vos que la Cati per jo és una persona que no és que la conegui molt, la Caterina, la conec però hem parlat bastant d'estona, damunt el llibre, damunt la seva experiència, però crec que la seva vida, així com jo he vist un poc el seu currículum, que ara en parlarem en la conversa, perquè no vull fer una exposició, em pensava fer preguntes i conversar un poquet d'una manera més informal i més
més relaxada, el que veig és que ha tingut una vida molt curta, perquè és molt jove, la Caterina, però molt intensa i molt com apassionada, perquè ha estat a l'altra part de l'Atlàntic, és una dona que ha començat amb una carrera de ciències, que jo sempre ho poso molt en valor, perquè penso que en el nostre país ens falta molta educació científica per poder entendre més les coses i dir més dels barats que se diuen normalment, i ella del món de l'enginyeria després fa un bot a una altra part del coneixement, que és l'antropologia, i ens ha fet aquest regal, que és un llibre que des del punt de vista de la nostra professió, del món jurídic, és un regal realment, perquè si hagués escrit un abogat o un jutge, és que no seria de cap manera el mateix. És un llibre que qualsevol persona sense formació jurídica disfrutarà de llegir-lo, perquè realment per nosaltres, perquè estem en aquest món, ha estat un mirall que ja sabien que érem una espècie estranya, que a més és un món que no sé com és que ens hem acostumat a aquest ambient tan jeràrquic, tan antinatural, tan asfixiant, però al dia a dia ens hi hem acostumat. Estem acostumats a una cosa estranya, no? Perquè les persones que heu tingut qualque contacte amb el món judicial segur que teniu un munt de coses que no vos han agradat. Potser he tingut molta sort i ha anat tot bé, no? Però realment quan te pots acostumar a una cosa tan poc humana. I això en aquest llibre ens ha posat davant una persona que és antropòloga, que ho fa des de l'etnografia, que és aquesta ciència que ho fas des de dins, que ho fas d'una manera totalment anònima, que la gent va dient coses amb naturalitat davant de Caterina, sense pensar que ella estava en el seu quadern de camp escrivint totes aquestes coses, i veient totes aquestes reaccions tan humanes i tan directes de les pròpies dones, de les abogades, dels abogats, i clar, això ha estat, llegir-lo, a mi m'ha agradat moltíssim. Jo quan vaig llegir la tesi, que la tinc amb una espiral, la vaig llegir molt lentament i amb un llapis, perquè realment després ja l'he citat a vegades que te demanen coses, perquè el món del feminisme està qüestionant moltíssim el poder judicial. Tothom ho sap en això perquè, clar, és que tenen un especial interès en que a vegades surtin coses que la gent no entenem o que les coses ens revolten íntimament, no? I, clar, després quan veus aquesta radiografia que fa, aquest estudi, des del dia a dia, a més, amb tota la seva ètica i el seu compromís, com ha dit Carlos Izquierdo, això té un valor immens per nosaltres, per el món de la justícia, perquè no oblidem que el poder judicial és el més poderós de tots. Això està claríssim, perquè són els que ens poden llevar la llibertat i ens poden llevar els drets més essencials. I sempre s'ha dit precisament que la qualitat democràtica del país ve de com s'aplica el dret, com l'apliquem en el dia a dia. I la Caterina ens fa aquest regal de donar-nos el dia a dia, a més en els jutjats de violència. Per tant, nosaltres ara hem pensat un parell de preguntes perquè vagin sortint tant en Carlos com en Caterina, i si vos pareix bé, doncs començam. La primera pregunta, com que veig que la tesi doctoral en masclisme i cultura jurídica, seria, més si mos pots explicar com tu, des de tota aquesta evolució teva teòrica, universitària, acadèmica, has acabat estudiant com se reprodueix el masclisme dins el món judicial. Bueno, primer de tot, i abans de contestar, si sembla, Àngels, tot bé? Voldria agrair aquesta presència que sou tots vosaltres, aquest soldat que me té completament abrumada i content, així que moltes gràcies per venir. I bueno, cop a cop estudiant, jo me sent molt, espera. Sento tan a seco, jo. Bé, si me sentiu bé, ja està. En realitat, quan jo entro en el camp, no començo a estudiar la reproducció del masclisme, no era la hipòtesi que teníem inicialment, sinó que en l'Ignasi Terrades, que és el meu director de tesi des del principi, vam començar a estudiar, a veure si s'entenia que hi havia una responsabilitat social a darrere de cada no, sembla, no se sent bé, Carme? No se sent bé per enfora. És una mica més a prop. Així se sent millor. M'ho he de tenir ben a prop. Una vegada entrant en el camp, a veure
si s'entenia que hi havia una responsabilitat social a darrere cada delicte de violència de gènere. I aquest objecte d'estudi me'l va caure en 3 dies de treball de camp perquè el dret penal se pena només individus, és a dir, és individual. Per tant, no hi havia, només vaig fer una entrevista allà on... És a dir, aquesta pregunta de recerca venia una mica des de la filosofia del dret, és una cosa més de filosofar. Evidentment, el dret és una cosa pràctica, però en si s'entenia, si se filosofava una mica. Però només hi va haver una entrevista que ens va donar una mica de joc a veure que la violència masclista és un problema estructural, és un problema cultural, i hi ha d'haver una resposta institucional també que abordi això. Però com que se va exaurir el que és aquest objecte d'estudi, en 3 dies a la vegada me va venir el que ha acabat sent la recerca que he fet, que ha estat aquesta reproducció de masclisme. En els mateixos 3 dies que me queda la hipòtesi inicial, vaig començar a identificar una sèrie d'elements que s'anaven repetint de manera constant. I era, per exemple, que s'entenia que hi havia una víctima que era verídica i se pressuposava que hi havia una sèrie de denúncies falses de manera molt abundant. Per tant, una miqueta va ser com hi vaig arribar, és a dir, el tema va venir a jo. Jo anava amb aquesta sospita, tot i que iniciem l'any 2013, quan comença aquest treball de camp, amb un tuit que va fer Antoni Cantó, que en aquell moment era diputat d'UPyD, que deia que totes les denúncies són falses. Tot i que ja hi havia una mica aquest marc, jo no entrava a cercar això, sinó que ha acabat, diguem, evidenciant-se molt evident aquesta hegemonia que té el masclisme a la cultura jurídica, i va ser quan vam començar a abordar aquest tema. Caterina, i quant de mesos vas estar en el jutjat? Quant de mesos, si te'n recordes, més o manco? Del 2013 fins al 2018 va ser... El llibre diu exactament les hores que faig de treball de camp, però això són 5 anys. I abans de començar aquest treball de camp, la teva experiència o coneixement del món de la praxi judicial ja no la tenies? És a dir, era primerenca o ja ho coneixies per la literatura, pel cinema, que tots tenim? Sí, l'únic referent que tenia fins l'any 2012 és el mateix que podem tenir tots els que no som de l'àmbit jurídic, que som aquí, les sèries d'en Perry Mason i poca cosa més. El 2012, quan ja estava amb aquest tema, vaig fer en el màster d'Estudis de Gènere de la UIP una assignatura amb la Margarida Capellà de Dret Internacional i una altra amb l'Eduard Ramon de Dret Penal. Però bàsicament qui ha estat el meu mestre de dret és en Carlos Izquierdo durant tots aquests anys, i el meu dret aplicat, que estàvem vigent un cas i ell m'explicava això és un tal, això és qual, altres estan aplicant tal article del Codi Penal, i vaig, a partir de tenir aquesta interacció quotidiana durant tots aquests anys, ha estat allà on he aconseguit tenir un coneixement de dret per poder xerrar de la reproducció del masclisme. Ara que parlant d'això, no te sap greu que te faci ja una pregunta, no? En el sentit que quan ella no coneixia el món aquest, si durant aquests mesos, aquest temps, ella feia qualque comentari o pregunta sobre el que és aquest ritual nostre, la dramatúrgia, o qualque comentari com a persona de fora. I tant. Sí. Home, para una persona que no está acostumbrada al ritual, al formalismo jurídico, sobre todo en los interrogatorios. Ella además lo recoge en el libro, tiene la palabra, se va a la sentencia. Aparte de estos giros, era sobre todo entender ahora por qué se hace primero esto y no lo otro, ¿no? O sea, ¿dónde está la víctima, por ejemplo? ¿Por qué está aquí? ¿Por qué no ve al agresor o presunto agresor? ¿Por qué hay que esperar al Ministerio Fiscal? ¿Qué pasa con la orden de protección? ¿Por qué hay una tutela inmediata? Todo este tipo de cosas, claro, para una persona que viene, que no está acostumbrada y que no conoce, pues le resulta llamativo, ¿no? Entonces, a raíz de esta extrañeza y tal, pues íbamos comentando pues algunos aspectos. Pero bueno, al fin y al cabo, eso es porque
la parte primera en la que más se ha centrado la investigación es la fase de instrucción. Y, lógicamente, esa fase no tiene esa publicidad. Con todo y con eso, conocen una frase es muy conocida que viene a decir: la justicia debe hacerse viendo cómo se hace justicia. Lo que como formación de la administración de justicia está en su sociedad, todo el mundo conoce conocimiento, ¿no? Sabes también hay demasiado sorprendido esta cuestión me sorprendió. Bueno, normalmente presenta siempre pues, con mucho acierto en la formulación, pero claro, no conocía cuál iba a ser el paso siguiente. ¿Dónde estaba la coherencia, como es el proceso, como esa sucesión de actos, dónde estaba la coherencia en lo que se iba a hacer después? Desde un interrogatorio, después el siguiente interrogatorio, luego vamos a ir a un testigo esta vez antes que tomar una decisión sobre si conceder o no una orden de protección. Ese tipo de cosas, de esos cambios, pues sí le llamaba la atención cómo se hacía, ¿no? Cómo se hacía. Esas lecturas de derechos, etc. Y también le llamaba mucho la atención aquellos casos en los que al terminar el interrogatorio, o si se retiraba la denuncia o lo que fuera, luego lo que ella llama en el libro el sermón, que a veces, bueno, más que sermón, un poco de homilía, era un poco explicar, bueno, a lo mejor es la primera vez, esto piensa tal cual, alguna reflexión que se podía añadir, ¿no? Eso sí le llamava mucho l'atenció i ho recoge en el llibre, no? És que parles del llenguatge també, és que el llenguatge és una part del poder, no? Com utilitzem el llenguatge. I aquest món també tenim nosaltres el nostre llenguatge, que en lloc de a vegades acostar a la justícia el que fa és fer-nos allunyar i la gent no ho comprèn i la gent sempre surt dient que no he pogut xerrar, que no he pogut dir el que volia, no. Però vaja, avui sobretot ens interessa que la Cati, que ha fet aquesta tesi doctoral, que és una doctora, es poden les paraules, la pugui comunicar i ens diguis com l'has feta. I jo en el teu currículum he vist que havies estat al Perú, que havies fet també estudis, no sé si és una tesina que encara no ha sortit, un màster, sí. Ja espero que la puguem llegir qualque dia, de les preses del Sendero Luminoso i el moviment revolucionari Tupamaru, i clar, jo m'agradaria veure si tu tens coincidències en les dues recerques que pareixen tan distintes, si hi ha coses que tu has, punts en comú que puguis dir d'aquests dos períodes que per nosaltres pareixen tan diferents. I fins fa molt poc no pensava que no tenien res a veure. Vaig estar el 2009 al 2012 fent treball de camp a les presons peruanes i després el 2013 fins al 2018. I jo no pensava que eren dues recerques completament diferents. A més, venia d'un àmbit de gent privada de llibertat i passava a un àmbit de poder. I pareixia que no hi havia d'haver punts en comú. I no em va ser fins que estava escrivint el prefaci de la tesi que vaig fer com una espècie d'evolució dels meus objectes de recerca, de les diferents recerques que havia fet. I va ser quan vaig veure que l'eix vertebral de totes dues, una mica el resum o la conclusió de totes dues recerques era exactament idèntica. Al Perú vaig estar veient com les dones que havien estat privades de llibertat per participar, per això que són d'armes, amb els grups armats Sendero Luminoso i NRTA, el que feien era transgredir no només la part seria legal per estar aixecant-se d'armes en contra d'un estat, sinó també el seu rol de gènere, que són si les dones estan ben lligades en el fet de donar vida, de procrear i no de donar mort, i això va tenir una reacció, el que jo dic una reacció masclista davant d'aquest desordre de que les dones estiguin en un lloc que no els hi pertoca segons la societat i segons l'ideologia masclista. I clar, després me'n vaig anar als jutjats, un espai completament diferent, geogràficament molt més a prop de lo que és Canela, i no trobo que les dones que passen per un procés judicial i no s'adscriuen a lo que és el rol de víctima, també tenen aquesta reacció masclista d'estigmatització perquè no estan seguint el rol que se suposa que ens pertoca a les dones i concretament a les dones que passen per un procés judicial com a víctimes. Per tant, va quedar sent
És a dir, la conclusió, i jo m'imagino que això passa amb tots els estudis que fan feina sobre qualsevol tipus d'opressió, que és veure aquests mecanismes de reorganització perquè es preveu que en aquest cas el masclisme se pugui autoperpetuar. No? Des d'aquesta resposta a aquests discursos que se creen quan hi ha un desordre en el poder que se vol mantenir. Per tant, això és una cosa que em va sorprendre i no va ser fins l'any 2019, quan estava acabant d'escriure la tesi i escrivir el prefaci, que vaig connectar i vaig veure que eren tan idèntics. I ja més relacionat amb el que ha dit Carlos, què és el que te va xocar més tot d'un i que vas entrar, vas començar ja a fer treball de camp en el dia a dia, quines coses vas observar que te van deixar més perplex o més sorpresa? Si pots explicar un poc. Això m'he xerrat moltes vegades amb en Carlos i de fet hi dedic tot un capítol. És el xoc cultural entre la lògica jurídica, a la que jo m'acostava, i la meva pròpia lògica, que és l'antropologia, la lògica antropològica, que és allà on jo m'he aculturat. Venc d'un món antropològic, el que cerca és la diversitat, la complexitat, i ho posa tot en qüestió. I me trobo en un món que va ser com a rompre molt d'esquemes, fet de certeses indiscutibles, un món que no deixa de ser una visió monolítica que no accepta diversitats, és un món dogmàtic, és un món de poder. I és el que m'agrada va dir la Penya, una lletrada de l'Administració de Justícia, el que van ser de secretària judicial i que ha fet feina tots aquests anys. Tati, esto ya ves, eso va a caballo de rei, per dir-me que el món jurídic era d'unes pautes molt fixes i inamovibles. I una cosa que va trobar molt curiosa, com us he dit, venia de Perú, distància geogràfica molt en fora, amb persones privades de llibertat, un dia fa 25 anys se van decidir, fa 25, no, fa 38, l'any 80 se van decidir aixecar amb armes, per tant, gent que suposadament hi havia una distància cultural respecte a jo. Jo no pensava que anant de Canada a la meva ciutat a fer treball de camp, hi trobaria molta menys distància cultural. I el que m'he trobat és que hi ha, en aquest món de poder, en aquest món de reproducció de prerrogatives, un moment donat m'he trobat més distància cultural que en persones oprimides, que fan una realitat de ser una lectura de la realitat molt més propera a la que jo pugui fer que la que puguin fer persones que depenen del poder del món judicial. Això també és una cosa que em va xocar molt. I quina metodologia utilitzaves per fer? Perquè, clar, com ho feies? Estaves allà amb un quadern, t'anaves presentant, estaves dissimulada, com ho feies? Jo, en Pablo sí que ho va notar. Tenia el diari de camp i també en el pròleg ho destaca. La característica bàsica de l'escenografia és el treball de camp. És a dir, els antropòlegs el que fem és anar allà on volem entendre i conèixer com passen les coses in situ. I veure en brut, és a dir, la informació que tenim és en brut, la veiem en les pròpies, no està mediada. És una mica com els jutges d'instrucció, que tenim aquesta mediació, les antropòlogues també tenim aquesta mediació, que no hi ha una mediació, per exemple, com hi podria en l'entrevista, que una entrevista, qualsevol d'aquí, si mos demanen que expliquem què ens va passar l'altre dia o com va ser un cas judicial, sempre hi haurà una mediació a partir de la interpretació que nosaltres fem, a partir del llenguatge políticament correcte que s'imposarà, per molt que sigui de manera inconscient, a partir de les exageracions, a partir de tots aquests biaixos que tenen els discurs mediats. I he fet una trentena, unes quantes desenes d'entrevistes i ha estat interessant comparar-les aquestes persones a qui entrevistava i després veure en directe com feien la feina i un moment donat aquest llenguatge políticament correcte que és el que se transmet a partir de l'entrevista i ho fem tots, no és una cosa que sigui maquiavèl·lica, sinó que tothom incorporam aquell llenguatge políticament correcte i després la sinceritat de la praxi, de poder aquesta observació directa a mi directament en el camp, el que me dona és el privilegi de poder veure l'espontaneïtat dels operadors jurídics. Sí, realment és bastant
horrorós el que veiem d'espontaneïtat, no? Sobretot, he vist molta... La nostra part d'abogats i abogades no queden realment molt bé. No sé si el col·legi d'abogats hauria de fer més cursos de capacitació, perquè no sé si és com és que ells eren tan sincers amb tu i te deien aquestes coses. És un tema que de fet en el cas de xerrat de com és que jo no representava una amenaça. Qualque vegada em dic, tu ets periodista? No, vale. Però és curiós perquè el James Scott fa una diferència entre el discurs ocult i el discurs públic. El discurs públic és aquestes que podem anunciar en públic, que és polític. Vendria a ser el que nosaltres diem és llenguatge políticament correcte, allò que no serà sancionat si ho podem dir a qualsevol banda. I jo he tingut accés a el que en James Scott me diu el discurs ocult, aquest que és el llenguatge políticament correcte. I per tant, encara no ho sé. Perquè la majoria de gent no els interessava ni saber què fer jo allà. Però tu te presentaves com un antropòleg que feia un estudi. Sí, però no necessàriament totes les persones amb qui vaig xerrar tenien un detall de que jo estava fent feina per a l'Institut de la Mujer, que estava fent aquesta recerca, vull dir que li va ser curiós com no va representar una amenaça. I jo crec que també el món judicial queda més bé que nosaltres en aquest cas, perquè no sé si eres conscient que realment estaves un jutjat amb un magistrat peculiar, no és perquè estigui aquí, però hem parlat una paraula que se diu molt en el món judicial, immediació. Ella també l'ha dita. Immediació és una cosa que és obligada, que vol dir estar present, es que ha de prendre decisions quan les persones declaren, quan informen, quan demanen les seves coses, però a la pràctica sabem que no és una cosa habitual, que malauradament, clar, és per això que hi ha aquesta qualitat de que aquesta persona ha pogut ser un testimoni quasi perito damunt d'aquest tema i li ha ajudat tant i ella pot dir és el meu mestre de dret, perquè jo no sé si tu eres conscient o és que jo som jo que pens que és vera, que és una persona que no malauradament és així, vas a molt de jutjats i no hi ha immediació, no hi ha, sobretot, jo he vist en el dia a dia que és els temps de dedicar a aclarir les coses, no? Els temps de seus un despatx i intentes que aquella persona vagi contant les coses a poc i moltes vegades te diuen no, contesti el que li demano, això no mos interessa, això no pots arribar mai a la veritat així. I jo, la pràctica que he tingut en els teus jutjats sempre ha estat aquesta de que hi ha temps i que m'anem a un despatx i xerram amb intimitat també. Però això no s'ho dona, no sé, aposta. Jo primer vull que ella me digui si eres conscient d'aquest privilegi i després ja diràs que no, que tots ho fan bé. Si trobes. Jo durant molt de temps no em vaig ser conscient. Clar, era el meu tot. Jo només havia fet treball de camp el primer any, perquè jo te vaig conèixer el 2014. 2014, sí. El 2013, sobretot, vaig fer feina no vaig seguir la feina de jutges, ni jutgesses, sinó amb companyes advocades i, per tant, la meva feina acompanyant un jutge durant molt de temps va ser en tu, en el principi. I clar, jo no era conscient de que fos un espai de privilegi. I l'Ignasi Terrades, el meu director de tesi, cada vegada que xerràvem cada setmana o cada 2 setmanes, me repetia lo privilegiada que era per haver-me trobat amb tu. No només per les bones pràctiques, per l'espai de privilegi que has jutjat, sinó també per l'interès que has tingut i per tot el privilegiada que jo també soc per haver-te tingut d'informant principal. Jo només era estava fent la meva feina i ja està, i tu eres allà i prenies nota amb aquest quadern misteriós i secret que després arribaves a que teva supòs, posaves un minut, no sé com se fa, però que agafaves nota de tot. Però jo estic un poc, no sé, si hi ha alguna dia que podré obrir aquest... Que qualque dia te mostro, és diari de camp, de fet aquí, No, ara seran, parlant en serio, el privilegio ha sido mío porque ha sido entender desde una perspectiva no jurídica cómo se ve el trabajo que se hace
en un juzgado de violencia sobre la mujer. Y claro, a veces puedes pensar, bueno, es una exposición que haces a esta situación con una finalidad científica y con un compromiso ético como el que he mencionado. El resultado está plasmado en el libro. Y no solamente era conmigo, ha estado en otros juzgados, por supuesto, y en Barcelona, etcétera, etcétera, Badalona incluso, creo, y ha tenido entrevistas con abogados, abogadas, equipos técnicos, en fin, ha sido muy, muy, muy amplio. Carlos, i ara posem en una situació ideal, que se decidís fer una gran inversió sense cap límit econòmic per jutjats de violència contra la dona. Tu, per exemple, quines prioritats tindries? Perquè nosaltres... Bé, no, però que sempre ens repetim, la justícia té problemes materials, té problemes materials, li falten mitjans materials i moltes vegades veus que, a part dels mitjans materials, hi ha els mitjans humans i els mitjans de responsabilitat i de compromís, no? Però pots dir, ara fer aquesta ciència-ficció i amb què creus que se podría millorar? Bueno, Cuatro cosas, ¿no? Sí, bueno, yo tengo un amigo, un compañero de profesión que siempre dice esto, dice la Administración de Justicia Española, fines del siglo XXI, pero medios del siglo XIII. Y en el fondo, sí, a pesar de las tecnologías, etcétera, que se ha hecho mucho, si hubiera que hacer una inversión en serio en lo que es juzgados de violencia sobre la mujer, en primer lugar tendría que haber más juzgados, ya solamente el número. En segundo lugar tendría que haber mayor especialización. Esto lo ve todo el mundo. Necesitaríamos algún equipo mayor soporte, no porque no esté previsto en la ley. Por ejemplo, están las unidades de valoración forense que prevén una valoración inmediata, pero es un recurso que si de todos los asuntos que en esa mañana entran en el juzgado de violencia sobre la mujer, por no hablar de los que entran por la tarde, además en el juzgado de guardia, que hace la función para nosotros, que no es poco, detenidos, etcétera, que pasan por la tarde, que el juzgado de violencia no, debería ser un juzgado igualmente con un servicio de guardia igual que un juzgado de instrucción. Por lo menos en Palma deberían duplicarse, como mínimo. Esto como mínimo. Notem que demana això en el Parlament, és una petició bastant freqüent aquesta. Sí, contínuament, aquesta memòria tant any, en Calor ha tornat a demanar també més jutjats de violència, però que no només és els problemes de jutjats de violència, també hi ha d'altres sectors, jutjat de lo social, jutjat de la contenció, tot això és que és molt deficitari, no? Clar, quan el jutge ha de fer feina amb aquest dèficit també estructural i amb aquest dèficit de mitjans, encara la feina se fa molt més complicada. Per exemple, les víctimes han de tenir un espai adequat per elles i pels menors, també, perquè moltes d'elles venen acompanyades de familiars, i són allà, en el jutjat. I a vegades passa que passa la persona denunciada que ha d'entrar a declarar, tu coneixes ben bé... És que això no ho he entès, perdona, és un parèntesi, no he entès mai com la persona que denuncia que presumptament ha estat afectada, està dins un quartet sense ventilació, sense res tancada, i és que està denunciat, se passeja lliurement per tot l'edifici. Això com se pot entendre? No se pot solucionar i s'al revés? S'hauria de solucionar, clar que sí. Que les dones anessin lliurement per tot l'edifici i els que estan acusats que estiguessin tancats allà en aquella habitació. No seria més lògic, això? I per començar, l'habitació hauria de ser més àmplia, hauria d'haver més habitacions. Clar, és clar. No s'entén, això és una sorpresa. Però de sempre, l'administració de justícia en els testimonis no els n'ha tratat bé, tampoc. No. Perquè sempre ha hagut aquesta manca de mitjans en tot.
Això ho sabem. I és fet ara que hi ha moltes entitats i des del món feminista també se diu que una passa important per recolzar la dona i per evitar aquesta revictimització és que estigui acompanyada. I això com ho valores des de la teva experiència? Molt positiu. Que moltes vegades se fa basta de voluntariat, vull dir que si hi ha gent que vos faci ganes fer qualque cosa, són normalment dones que acompanyen a la dona totes les tasques, tant sigui anar a la policia, anar a la servei social, anar al jutjat, i pot estar present a tot. Sí, això és molt positiu, és un avanç, però això és no només de víctimes de violència de gènere, no? En general, l'Estatut de Víctimes del Delicte, que és una transposició de unes directives comunitàries, ja ho preveu. Cualquier víctima tiene derecho a estar acompañada por una persona de su confianza o, por ejemplo, desde el Ayuntamiento de Palma o desde el Ibedona, hay personas, trabajadores que acompañan a las víctimas y están con ellas durante el tiempo de espera en esta salita que estamos comentando, en esta sala de espera. Están con ellas, es un referente, o sea, es un acompañamiento muy importante porque hay que pensar en qué estado emocional está quien acaba de ser víctima y se va a enfrentar por primera vez al sistema judicial y va a ese espacio inhóspito que hemos comentado, que no conoce, que no entiende muy bien por qué está allí y tiene estos a veces sentimientos encontrados y dice yo me voy porque lo que quiero es acabar de una vez. Y que esto termine, me da igual si son más años o menos años, si la pena es esta o la otra, no, que va a acabar, ¿no? Entonces, este acompañamiento da un mayor sosiego, una mayor tranquilidad y sobre todo le permite explicar en qué momentos está, qué es lo que probablemente vaya a pasar, porque toda esta incertidumbre revictimiza también a la víctima. Entonces, para mí es un servicio esencial, pero yo digo, no solamente para violencia de género, está previsto en general. Sí, el que passa que quan aquest tipus de víctimes o de dones estan en una situació emocional que ho has explicat, és que no l'entenem des de fora, és perquè tens una càrrega molt forta de dolor, de patiment o d'incertesa. I això en el llibre s'explica molt bé. I a més de tot el que heu dit, si podem fer la carta als Reis, si poguéssim fer la carta als Reis i anar a màxims, jo faria la revolució del sistema judicial, ja ho sabeu, però si a mínims, una cosa com a mínim que seria necessari és un equip interdisciplinari. És a dir, les persones que han d'avaluar en casos de violència de gènere, però també en altres tipus de delictes, el que és per saber identificar la violència de gènere de la mateixa manera que se fan peritatges psicològics, perquè són els psicòlegs i les psicòlogues que tenen aquells coneixements d'identificar psicològicament l'estat de les persones, també hi hauria d'haver unes persones expertes que no necessàriament han de ser les persones. És a dir, la formació que podeu tenir els operadors jurídics en violència de gènere us pot ajudar, però m'ha costat, a mi personalment, de construir tota la formació masclista que m'ha anat durant tota la vida, a mi m'ha costat moltíssims d'anys. Vull dir que qualsevol formació, com no fos una altra carrera, crec que el que seria més ideal és que hi hagués un equip interdisciplinari de persones que controlen i que puguin avaluar aquesta situació de violència masclista, no només els operadors jurídics. Caterina, i durant aquest temps, aquests anys, qualque moment que puguis compartir de satisfacció, és a dir, que les coses van bé, trobes que allò el sistema ha actuat, o de decepció també, de dir quina impotència que aquest sistema vagi així? A nivell personal, a mi de situacions que durant el treball de camp m'han donat satisfacció ha estat aquests moments en què he tingut aquest equip amb els operadors jurídics, com per exemple en tu Carles, amb una jutgessa, amb una fiscal de Badalona, que també va tenir una gran experiència durant diferents jornades de treball de camp. I situacions, tu vols dir com a situacions? Una situació que tu diguis una satisfacció o una decepció, com una impotència, perquè dins del món judicial contínuament se donen situacions que te quedes frustrat o que dius avui ha anat molt bé, avui m'han escoltat, avui m'han entès i he pogut declarar en tranquil·litat, no sé, qualque indiferència que hagis pogut veure o de gent compromesa.
jo he dit, el que he dit una mica de gent compromesa que en general coincidim bastant que la gent compromesa en la seva feina també ha tingut un interès per la recerca i ha estat com una simbiosi, una relació d'aprenentatge mutu allà on s'interès per aprendre era mutu. I després situacions de decepció han estat moltes, sobretot quan el masclisme se manifestava de manera clara com a reproducció per part dels operadors jurídics. Per exemple, us posaré un exemple, jo estava fent treball de camp amb un advocat que aquell dia tenia torn d'ofici a Manacor i torn d'ofici de violència de gènere i ell dues a la víctima i durant qualsevol jornada si segueixes la feina d'un advocat hi ha molta gent de moments morts i en un d'aquests que poden arribar a durar hores entre esperes entre declaració i declaració estava jo amb l'advocat que acompanyava i amb els altres dos advocats, l'advocat de l'imputat i un altre advocat que hi havia, eren uns al·lots una mica més grans que jo, de les 4 o 5 anys més grans que jo. I vam començar a tenir una conversa i estàvem fent allà a Ronda. I vam començar a tenir una conversa explicant diferents situacions d'agressions sexuals i que si veies, podeu imaginar la reproducció d'estereotips que vau viure. Però en una situació on a mi m'oferia tremendament perquè s'estava xerrant de les denúncies falses, les sospites, estaven reproduint tota aquesta sèrie de manera molt evident. Però clar, jo no vaig trobar la meva funció aquí és intentar entendre sense interferir en la realitat que vull entendre. I va ser un dubte metodològic molt clau que se va repetir diferents vegades fins que vaig establir i vaig assumir que la meva feina no era de feminisme feminista ni d'educadora d'advocats en aquell moment, sinó de recollir una realitat i interferir el menys possible. Però a la vegada tots aquests moments on el masclisme se m'ha presentava de manera evidentíssima, també eren moments que jo els he dit, moments antropològics. Jo m'imagino que una metgessa que se troba davant una malaltia rara o una situació mèdica molt complicada, m'imagino que evidentment és una pena que hi ha aquella persona que estigui patint, que probablement se'n sortirà o no se'n sortirà, però com a professional m'imagino que ha de ser tot un repte treure's davant d'ella. I a mi m'ha passat el mateix en aquestes situacions que realment són molt desagradables, però professionalment són antropològicament fascinants. Per tant, llavors com era una situació agradable per jo. I en el llibre deixa ben clar que en el món judicial està carregat de prejudicis i que això té conseqüències, ja també ho has explicat per iniciat. I quines conclusions, grosso modo, podries compartir ara amb nosaltres? Perquè el Sacte d'avui està bé perquè ell explica com ha fet aquesta tesi, no? I mos explica com ha fet això, però també és perquè després el podem llegir amb més il·lusió, no? Veure que tot és una cosa molt concreta, tots els seus estudis després se reflexen amb una praxis, que és el diari més senzill, que totes les coses no s'hi poden trobar tots, i clar, com que per no sé com han de temps, però per anar a una conclusions, no? Tu dius que tot aquest prejudicis tenen conseqüències i les conseqüències supos que és molt difícil accés a un dret, no? A la protecció del dret, com per tenir aquestes conclusions de concretes no és humil que deu aplicar-se les persones que han de jutjats s'han sensibilitzat a la situació societat que d'altres, amb una cultura masclista molt hegemònica i els municipis amb unes idees que les tenen instal·ladíssimes a l'entrescat. I també les tenen les persones que fan feina en jutjat a no ser que hagin fet tota una feina de construcció que és una feina que és de molt baix.
Clar, les idees que se tenen és el que vos he dit abans, com ha de ser una víctima, com s'entén una víctima que passa per un procés judicial. Les víctimes s'entenen com a persones que han de ser passives, que no s'han revelat en contra de la violència que reben, que de fet la víctima paradigmàtica és aquella que no denuncia, que no, la víctima real és aquella que nunca ha denunciat. Bueno, això en castellà perquè a vegades perquè el món judicial és un món molt castellanitzat, a Mallorca sobretot, a Catalunya no tant, però també, i quan dic frases literals que m'han dit les persones a qui he entrevistat en què he xerrat, no surt en castellà perquè faig la frase literal. Per tant, el que era tenim aquest estereotip de víctima, però el que mostràvem en el jutjat és una immensa diversitat de dones que la majoria, la gran majoria, no se corresponen a aquest estereotip que tenim. I el que passa quan ens sortim, quan estem identificant, ets un operador jurídic, estàs identificant una situació de violència masclista i no te quadra perquè aquella persona no està seguint l'estereotip, és aquesta presumpció de falsedat. No me quadra, no està dient mentides, la denúncia és falsa. I això, per exemple, un exemple molt gràfic i molt mediatitzat va ser el cas de la Manada, que se va dur a judici que 2 anys després ella sortia amb les amigues i s'ho passava bé. I això és una cosa molt constant, el fet de no cenyir-nos en els fets denunciats concretament, sinó en elements perifèrics de com se comporta ella 1 any, 2 anys després, s'està fent com tota aquesta presumpció que vendria de sortir de rol. Per tant, jo el que entenc és que hi ha una capacitació, i jo li dic capacitació i no formació, perquè se tracta de ser capaç de fer la teva feina, de saber identificar la situació de violència masclista per tal de poder-la jutjar. Si no la saps identificar, com l'has de jutjar? I jo això ho comparo com si jo fos metgessa i no sabés identificar una alteració a la sang, que evidentment no seria capaç de fer la meva feina. Per tant, crec que en el món judicial passa el mateix. Si no se sap identificar una situació de violència masclista, no s'és capaç de jutjar-la i de fer el procés judicial que pertoca. Sí, a més, tot pensant que el dret és neutral, i això sí que s'ha criticat molt des del punt de vista de la teoria feminista, perquè s'han de després saber que realment, quan t'estàs disseccionant, veus que no és així. I ara de capacitació ja acabaré, aprofitant la paraula que ha dit ella, els jutges i les jutgesses quan han fet les oposicions després tenen unes altres maneres de seguir la seva formació i capacitació, i si és voluntari, és obligatori o... Sí, formació especialitzada, després, o sigui, ja des de l'escola judicial, i també després hi ha inclús especialitzacions dins dels mateixos òrgans judicials, i ara tota l'activitat de formació dels consejos judicial pot fer formació específica en violència de gènere, tant general com per òrgans judicials, penal, civil, etc. I la idea és treure places d'especialista en determinats llocs, que sigui una especialització en profunditat. Jo personalment he fet els cursos aquests i també quan prens possessió o has de prendre possessió en un jutjat de violència, destinat a un jutjat de violència a la carrera judicial, has de fer també un curs, són 15 dies, i és també interdisciplinari. Per exemple, visitant les cases, o sigui, és molt variat, Siberiana, etc. També es fa aquí a Mallorca, però en general. I sí, hi ha una bona formació. Han quedat moltes preguntes, però el temps passa i jo, Caterina, volia, si tu vols afegir qualque cosa que te fa il·lusió dir, o cap de vosaltres dos, i jo simplement gràcies per poder compartir amb vosaltres aquest tour que fem, perquè fem un tour, d'aquest llibre. No sé, això també serà com un poc de formació informal. Per cert, hauríem de canviar la paraula operador jurídic, hem de cercar qualque lingüista imaginativa o realment hem de dir els abollats, els fiscals, perquè l'operador jurídic a mi
que ho trobo horrorós aquesta paraula, però vaja, això és molt personal. Tu ara t'han casat amb qualque cosa que te fa ganes de dir que estàs aquí a teu, estàs en la teva tribu, antropòloga. Bé, de fet, jo volia agrair a totes les persones, no a totes, perquè totes són infinites, però les persones que han estat clau per jo durant tot aquest procés. I tot això comença, jo aquest llibre és gràcies a quan jo era un infant, a partir de quan jo era un infant, és invisible que m'emocioni, i el suport que he tingut tota la vida de mon pare i ma mare, aquest suport incondicional, jo crec que soc una privilegiada amb això, quin fos el projecte que s'ha pescat i que hagi volgut tirar endavant, sempre he tingut el seu suport i us asseguro que he fet coses molt excèntriques, molt poc comuns i molt en fora de la porta, i sempre he tingut el seu suport i tenir aquest suport fa que tinguis la confiança per encetar qualsevol projecte que te faci ganes, i tenir confiança és el contrari de tenir por, i considero que això és un privilegi incommensurable que he tingut, així que moltes gràcies. Després vull continuar, que no són aquí els directors de tesi, ni Ignasi Terrades ni la Marina Esteban, que ja des d'abans o des del projecte de Perú m'acompanyaven en la direcció metodològica i teòrica, i gràcies a ells he pogut tenir aquesta seguretat que cada passa que anàvem fent ho feia sabent que amb el seu acompanyament no podia estar malament, i això és una seguretat que te dona quan estàs fent un treball acadèmic, que també és enorme, una tesi doctoral és una cosa que no qualsevol que n'està fent i sap que coses és la colona d'una tesi doctoral quan t'està allà que l'acabes, que és una cosa immensa, i tenir aquesta seguretat d'aquesta revisió de dues persones que són referents en l'antropologia feminista, en Marina Esteban, i en l'antropologia jurídica en Ignasi Terrades, és una tranquil·litat immensa. Després, una vegada al començar a estudiar em vaig trobar en Carles i la Francisca, que han estat un oasi del món judicial, que m'han ensenyat tot el que sé de dret i que, a part de l'acompanyament que estic tenint ja els darrers anys, una vegada la tesi ha estat acabada, també durant el procés de treball de camp, aquesta tesi és el que és, gràcies a aquesta possibilitat de poder aprofundir també, perquè clar, jo soc forana del dret, hi ha uns coneixements, hi ha tota una sèrie de minúcies que tu pots estar observant, però hi ha moltes coses que te perds si no tens una traducció, i jo he tingut aquesta sort de tenir aquesta traducció quotidiana amb en Carles, que era, si diu qualque cosa quan estàvem in situ un moment donat, abans o després li demanava, però és que si no després, per molt que estàs a Barcelona, Badalona, Sant Boi de Llobregat o qualsevol lloc que jo estic fent treball de camp, telèfon o WhatsApp o mail, qualsevol dubte que tenia l'he tingut, i aquest mestratge en red fa que la tesi sigui la que és, i això us ho he d'agrair a vosaltres. Poder publicar un treball acadèmic, no que una tesi doctoral acabi publicada a una editorial no acadèmica i que poder fer arribar a un públic ampli és una cosa que no passa, no passa sovint. Jo del meu entorn que hi ha 20 o 30 tesis que puguin haver fet els meus companys de més naros que l'han publicada, i això, Maria, us he d'agrair a tu i a ton pare en Leonard Montaner, que des que vàrem conèixer, vàrem llegir la tesi, vàrem apostar per aquesta recerca, i aquest procés editorial que ha estat preciós, que ha estat fa llibres a molt de no, i hem dit que és una petita editorial, que realment és una gran editorial, en sé que estic molt contenta d'haver fet aquest camí.
I ja per acabar, a tots vosaltres, molt de vosaltres, tots vosaltres per ser aquí i molt de vosaltres m'heu estat acompanyant tots aquests anys. No només per aquí hi ha el meu club de tenis que m'han ajudat a desconnectar a base de repetades, les persones que en moments difícils m'han ajudat a tornar a aixecar-me, les persones que van expressar una cosa doctoral, la part acadèmica, però també la part extraacadèmica, la part que t'ajuda a desplaçar-te per dir de qualque manera. Així que moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos avui en un dia que per jo personalment és molt especial. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom, sobretot donar-los gràcies a tots els que existents en aquesta presentació d'aquest llibre de l'autora Poblera, la Caterina, gràcies. És un plaer per l'Ajuntament veure una presentació amb aquesta afluència de gent que ja veuríem a totes les presentacions de llibres. Ha estat també un plaer escoltar les teves paraules, Francisca i Carlos. Moltes gràcies per les vostres paraules i aquesta ajuda que li feis a la Caterina. I també especialment agrair, jo no diria una petita editorial, jo diria una gran editorial. Jo, com la meva condició d'impressor, quan ets son pare d'una Maria de fa molt d'anys, i la veritat és que per editar un llibre amb tota aquesta de luxes, un paper aguaixat, una tinta, amb una tipografia serifa, amb unes portades de quadricromia, amb solapes, plastificat a una cara, amb vidre de cortesia, un luxe de llibre en temps de pandèmia. Això és, la veritat, un esforç titànic que en les paraules que he pogut captar Covid, en el final, després de pensar, vàrem tirar endavant a l'edició d'aquest llibre que tanta utilitat tindrà el futur d'aquest tema que toca la Caterina. La Caterina, dona previda i de valenta que has afrontat un repte al qual queda molta feina per fer i de part meva i de part de tots els ajuntaments de la Pobla t'animam a seguir amb aquesta tasca, una tasca que sens dubte ens farà créixer com a societat. I res més, dir que he disfrutat d'escoltar-vos a tots i repetesc amb aquest aforament que en temps de pandèmia i seguint totes les restriccions ha vengut tanta gent. Moltes gràcies i bon vespre a tots. Gràcies.